El Premi Talent Cambra 2021 en Innovació Tecnològica és per la Noelia Martín. Vitamin Music és el nom del projecte. Què és exactament? Pues bàsicament és un projecte al qual està pensat perquè coexisteixin dues realitats diferents, és a dir, persones amb problemes auditius i persones oients. I és una forma nova de percebre la música a partir d'una tecnologia la qual està emprada en el món de la hipocúsia, bàsicament. Hipocúsia? Sí. Els que no sabem què és, ens ho hauràs d'explicar una mica. Sí, la hipocúsia és bàsicament la gent que té problemes auditius. Perfecte. I com ho fem? Perquè, clar, finalment és un projecte d'innovació tecnològica, per tant, entenc que hi ha darrere una plataforma, una tecnologia, una app, com? Com ho fem, això? Doncs mira, bàsicament, realment té forma de piruleta. Ah? Sí, és una piruleta que tu mossegues i bàsicament tu perceps la música a partir de les dents. Podria dir-se que la frase seria escoltar música a partir de les dents. A cada mossegada? En comptes d'utilitzar les orelles. I això per què ho passa? Per la ressonància del crani? Sí, té a veure amb el crani. La tecnologia que vaig descobrir quan vaig estar fent una investigació dins del món de la hipocúsia va ser la tecnologia de la conducció òssia. Llavors jo vaig pensar, si la música són vibracions i les dents són ossos, teòricament si mossegues algú que està vibrant, en principi hauries de poder escoltar per aquesta lògica de la tecnologia de la conducció òssia. Llavors el que vaig fer va ser primer muntar un petit motor d'Arduino que tenia per casa i els típics, com es diuen, auriculars de la Renfe, que també la gent les té allà. Els vaig tallar i bàsicament vaig soldar aquest motor a aquest jack i el jack el vaig endollar a la ràdio de casa i ho vaig mossegar i vaig escoltar. Llavors vaig pensar, funciona el que havia pensat, ara com podem fer perquè això sigui agradable? Perquè clar, mossegar un motor no és molt agradable. Llavors... Perdona, vas escoltar o no? Vas notar les vibracions? No, vaig escoltar-ho. Se sent la música? Sí, se sent. L'únic que clar, el seu motor ho escoltava molt interiorment, molt lleument. I vaig pensar, he de fer alguna cosa perquè sigui, agradable, i dos, perquè s'escolti bé, realment. I vaig donar-me compte que hi havia una cosa que es diu piezoelèctrico, que és com una cosa així rodona, superfineta, que fa la mateixa funció, bàsicament vibra quan tu el connectes a positiu i negatiu a un dispositiu que emet vibració. I el vaig posar a un motlle per fer com una piruleta, bàsicament, i vaig ficar-hi una resina que les 24 hores es queda superdura. Llavors vaig ficar-li dos cables, positiu i negatiu, com si fos una piruleta igual, i ho vaig provar, endollat a un ordinador. I una persona que no hi sent habitualment, què sent? O no hi sent però nota vibracions? Una cosa és la persona que sí que no teniu aquest problema, que suposo que ho sents, però el que no hi sent, què nota? Doncs mira, hi ha tres tipus de persones sordes. Bàsicament aquest projecte està pensat per la gent que té problemes conductius, que això vol dir que té problemes en l'oïda externa i mitja, és a dir, el tímpà, que no tenen aquesta part de l'orella, el pavelló... Sí, el pavelló auditiu. Sí, el conducte auditiu, la cadena dels tres ossets i tal. La gent que té problemes en la còclea, que és el que necessitem realment per rebre aquest so, perquè l'únic que estic fent jo, l'únic entre cometes, és que el so no sigui una conducció aèria, que és el que fem habitualment, i ho captem amb les orelles, sinó que el que estic fent és canviar l'origen del so i en comptes de venir per l'aire ve pels ossos. El canal, entre pelós. Llavors fa que la part de l'oïda, que és la part externa i mitja, no tingui estrès, per dir-ho així, i la gent que té problemes justament en aquest sector, aquestes localitzacions, es diu es diu gent amb problemes auditius conductius. Aquesta gent, per tant, pot escoltar a través del canal OS. Efectivament, sí. I pot escoltar música, però això ho podries aplicar al Telenotícies.
Sí, per suposat. Tot el que sigui un so que puguis rebre amb un jack. En aquest cas, ara mateix ho he fet amb un jack, també tenia 2 mesos per fer-ho i és un prototip, no? Però la qüestió és, inclús jo vaig plantejar-me fer-ho amb Bluetooth, no? En plan, què passaria si ho fas amb Bluetooth? Però clar, no he arribat a aquest punt encara.